El poble s'ha convertit en usuari i simple receptor de les festes de maig quan hauria de ser part activa en la seva organització. Així ho ha dit Joan Soler i Amigó durant la xerrada Model de Festa, Model de Ciutat, celebrat ahir al Centre Cultural de l'Escorxador. Amb aquest acte i molts d'altres que es faran, la Comissió de Festes de Badalona vol debatre i reflexionar sobre el passat i el futur de les festes de maig per aconseguir que aquesta torni a ser una tradició popular com ho era en els seus inicis. Participar en l'elecció del pregoner de les festes o del disseny del dimoni que es cremarà la nit de Sant Anastasi, recuperar elements importants de les antigues festes d'agost o corregir errors històrics d'alguns actes. Aquests són alguns dels objectius que es planteja la Comissió de Festes en un futur, tot plegat amb la voluntat que els ciutadans deixin de ser només usuaris o receptors de les festes i s'impliquin en la seva organització. Aquestes han sigut unes festes populars que les ha fet el poble i les ha mantingut el poble. I que quan han sigut importants, llavors l'Ajuntament se n'ha adonat i ha dit les oficialitzem, les municipalitzem. I llavors, en lloc de portar-los per iniciativa popular, s'han apropiat l'Ajuntament, potser han sigut més lluïdes, potser han sigut més importants, potser s'hi han gastat més diners perquè era cosa de l'Ajuntament, però en canvi han perdut elements de participació popular, que això és el que fa les festes populars. Soler i Amigó assegura que és important conèixer el passat de les festes per saber cap a on es vol anar en un futur. Les festes de maig van començar a celebrar-se al segle XVII, però no va ser fins la passada Guerra Civil quan es va inventar la cremada del dimoni. Va ser una idea d'un grup de badalonins que va contribuir a la cohesió de les festes i que d'aquí un parell d'anys celebrarà el seu 75è aniversari.